València al carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer. En un poble de la perifèria on tot el món me mirava per com jo vestia, i on jo anava no sabeu lo que jo sentia. Me sentia observat, atrapat, vigilat com una mala rata, atrapat en un arbelló de l'Albufera, paratge natural, sí, del Perelló, en el saler situat. Molt de bosc, molta merda, molt de guano, molta malesa i molt de camp d'arròs. Un bitxo raro diuen els xurros del meu poble, però jo dic que no, que això no és Xina, sinó tot lo contrari. Un xicón del tip en fent amant de la nostra cultura, molt de coneixement, que t'amolla rima pura i dura, que per tot l'home i sempre perdura. En el au i el coll, el mantó de Manila i el cabasset. On anirem, on anirem, on anirem? Al postiguer, València al carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el podria dir més, i segur te les podria dir més fort, però no més clares, veritat que no. Que a mi ningú me diu si el meu poble té una cultura, perquè té molta història. Massa nasa, massa fa la cara, massa nasa. El poble del Sabuix, encara que també tenim molts cabuts, com jo per exemple, que mai admitirem maulets catalanistes malparits que t'agarren per raere i soles saben fer. Jesús nano, no te constipes, que demà tens un examen i tens que presentar-te. És de física, crítica, terra mítica, Castelló, Alicant i València, tots units per una mateixa comunitat. No per un país que no t'enteres o què, tant de països catalans i hòsties en vinagre. Deixeu mos estar ja aneu sent una puta beca. I fer la mà, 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 fer la mà. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer. Que estareu millor i no mos molestareu, que per ací ja estem fans de tots vosaltres. Fanfarrons, que sou uns fanfarrons malparits, me caguen tot. Un dia me digueren que València estava dividida, però jo no m'ho creia, no podia creure-ho. Estaven parlant de separació de dos bandos, de maulets i blaveros, de valencians i catalanistes i de moltes coses més. Però i els poetes de l'horta, que me digueu d'ells, continuaven units, defendent lo nostre, lo regne, rimant i aconsellant el seu fitxinet. Ja no queda lo dit, sinó lo escrit, algo més que un reto. Se parla d'un sentiment, sentiment valencianista, amunt València, amunt la contorna valenciana, amunt el Carmen, amunt Masnassa, amunt rimaos de poble. Hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el carrer hi haurà ordre poble. A mi ningú me diu qui és el ric i qui és el pobre, perquè jo sé que tu eres més roïn que una tenca pudenta. Però jo sé també que en amor i salut força en el canut. Preso del verso. Jo sé qui sóc, d'on sóc i qui vull ser, i tinc ben clar què és lo que dec de fer. Porta en el cor perfums de serra i mar, sóc valencià ben certament, i vaig pel món cantant-li a tota veu, a un poble gran, al poble meu. Li canti a Marc, a Joanot Martorell, i aquell esrac que fora el blau primer, a Joan Roís, de dones valedor, a Jaume Roig i al Duc Anfós, a Lluís Ribes, que un dia vaig trobar anant per Bruixes junt a un canal. La meua terra, el roc d'espiga, la mar amiga i el roig de sang, la meua pàtria feliç Coloma, a tots en foma com mare gran. La meua pàtria com brau poema, no mai es crema, renaix en pau.
la meua llengua no sap de tregua, si m'hi dius meua tots valencians. Sabem qui som, com som, qui volem ser, oberts al món, però en desig sincer, de ser com som, donant la mà primer, i el franc abraç d'homes sencers. Units farem un poble cult i fort, units serem un poble gran. Vingueu, germans, València és mare i gol, sentir-nos junts de cor, de cap i mans. Anem construint, creant riquesa al sol,